El comitè d'empresa i els extreballadors de Ràdio Televisió Valenciana es concentren a les portes del Tribunal Superior de Justícia de València per esperar l'arribada dels 5 càrrecs citats avui a declarar pels presumptes contractes irregulars signats l'any 2006 durant la visita del Papa a la ciutat de València. El magistrat José Cerés, que instruís la peça separada per investigar els contractes de Ràdio Televisió Valenciana a Teconsa per la visita del Papa dins la causa sobre el suposat finançament irregular del Partit Popular a la Comunitat Valenciana, ha citat com a testimonis 5 excàrrecs de l'ens autonòmic que formaren part de la mesa de contractació. Les declaracions les obria el que fora director de Canal 9, José Llorca, Joan Prefaci, exsecretari general, Vicente Sanz, cessat per presumpte assetj sexual a 3 treballadores, Encarna Pérez, responsable dels serveis jurídics, i Benjamín Íñiguez, cap de la unitat de compres en aquells moments. Joan Prefaci ha sigut el primer en arribar. Però el que ha alçat la màxima indignació ha sigut l'arribada de Vicente Sanz, la persona que durant els darrers anys ha manejat els fils de l'empresa i que l'ha abocada a la més absoluta ruïna. I el que no pot passar en una empresa com Ràdio Televisió Valenciana és que es faci un expedient de regulació d'ocupació de 1.200 treballadors i paral·lelament no es prenguin mesures disciplinàries, penals i civils contra les persones que han permès que Ràdio Televisió Valenciana tinga en aquests moments la situació de quebrantament patrimonial que té per culpa de la gestió dolenta, nefasta i empresarialment suïcida que s'ha realitzat.